15 de 20, de 30 y 40 me gustan a mí. Chiviri, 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 la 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 la. Aquesta és una de les cançons de la Tavernera del Puerto. La companyia més sarsuela actua aquest diumenge a la tarda a l'Àtrium i ha volgut animar la gent a trencar els estereotips sobre què és una sarsuela. Es como la rama que al tronco sale, morena salada, que al tronco sale. Els agradarà molt als amants de la sarsuela, la gent que ja coneix l'obra, es trobaran una agradable sorpresa i els agradarà molt la nostra posada en escena. I sobretot també vull animar a la gent que quan sent la paraula sarsuela es tira una miqueta endarrere, que vinguin a veure la nostra proposta, perquè estic segur que els hi canviarà la idea d'aquesta que tenen preconcebuda del que és una sarsuela. La història està ambientada en un poble de costa i combina contraband, passió i sensualitat. Amb una posada en escena agosarada i cançons que estan en l'imaginari popular, pot ser una manera de redescobrir la sarsuela. Los ojos que